Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem del til·ler, origen i ubicació. El til·ler prové de l'hemisferi nord, concretament dels boscos d'Europa continental i el Caucasó. La seva ubicació actual és més propi de les regions temperades, tot i que és conreat arreu del planeta gràcies a la seva funció ornamental de parcs i jardins. En tenir una resistència a la contaminació fa que serveixi com a arbre urbà, encara que també podem trobar alguns solitaris al mig del bosc. Nosaltres, per exemple, en podem presumir perquè en tenim un passeig que porta el seu nom, just sota el campanar, on és una verdadera delícia gaudir de la seva frescor produïda per la seva ombra generosa. Les tertúlies són molt freqüents en els seus bancs. El temps s'atura. La seva floració, en el mes de juny-juliol, els convida a fer una passejada per sota la seva arboladura, podent gaudir d'una aroma impressionant que envolta tots els vianants. Els més grandons recordaran una imatge ben curiosa durant la floració. I era un munt d'escales de fusta posades sota l'abast de la flor, amb una persona enfilada a cada una, recollint les flors que creia necessària pel seu consum. Les deixa assecar per un mes endavant i fer-ne alguna infusió en el moment necessari. Característiques. Els til·lers són arbres de molt volum, aconseguint entre 20 i 40 metres d'alçària. El seu tronc pot arribar a fer fins a 1 metre de diàmetre, pot arribar a viure fins a 900 anys i té un creixement molt lent. El seu fullatge és espès, el converteixen en un bon refugi pels ocells, com de persones aprofitant la fresca, sota la seva generosa capçada. Aquest és just el motiu pel qual s'utilitzen ben sovint per repoblar carrers i places. La fusta del til·ler és una d'aquestes espècies que és coneguda especialment per una de les seves aplicacions on destaca per les seves característiques, la talla de la fusta. Al ser una fusta molt fina de color clar i molt fàcil de treballar, és especialment apreciada pels tallistes de mà i els torners. També per la fabricació d'instruments musicals perquè té unes excel·lents propietats acústiques. La seva textura dolça en fan les delícies dels fabricants de les joguines. Naturalment, també se'n fan xapes i tablers. Bé, conclusió. Per tant, no cal córrer ni tenir estrès, però si no es pot evitar, ja sabeu, caldrà prendre una til·la. Sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Sobretot, salut!